aliviar l'estar de peus i no em fas prou ni amunt, ni amb dos, ni amb 10. Millor tenir-te l'excusa i rebolcar-te fins la pèrdua t'estorba tot el que tens i no vols veure. Fas per no ser, però tu ja ets, però no hi ets. Veus, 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 veus. Veus, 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 veus. Un pinche vas de conyac per aliviar l'estar en peus. Veus, veus, veus. Preciós. Bueno, Sí.